avui al Vallès Educa, tancarem el programa d'avui visitant l'IES Vacarisses per conèixer com els alumnes de primer d'ESO realitzen el pas dels estudis primaris als secundaris i veurem quines dificultats troben pel camí. Comencem! Tal com vam parlar al final de la primera temporada, el pas de l'ensenyament primari a secundària és un dels més importants en l'etapa educativa d'un alumne. El canvi de centre educatiu, la pèrdua de referents, el canvi d'amistats i uns nous mètodes d'ensenyament suposen tot un repte per als infants. Per tancar el programa d'avui, ens hem apropat a l'IES Vacarisses per saber com treballen aquesta adaptació que han de fer els nous alumnes. En principi, la preparació dels alumnes que vindran de primària la fem ja al curs anterior. És a dir, quan estan cursant sisè, ja fem una sèrie d'activitats, venen dos dies, un dia fan activitats esportives i un altre dia fan una sèrie d'activitats a laboratori, a la biblioteca, etc. I ja tenen un primer contacte, ens fan una sèrie de preguntes, sobretot els preocupa molt el tema de disciplina, el tema de com es viu aquí el dia a dia. Però vàrem veure que malgrat tot no acabaven d'integrar-se, que els hi costava, que venien molt espantats. I aleshores vam decidir fer com un petit projecte, que era una setmana d'acollida. Durant una setmaneta els alumnes estan gairebé unes dues terceres parts amb el tutor de grup i la resta amb professors que entren, amb la intenció doncs, de fer una competència digital, una competència emocional i activitats de tutoria per conèixer el centre i així cohesionar una miqueta el grup i que tots parteixin una miqueta del mateix punt. Un dels principals objectius que es va marcar l'equip docent de l'IES Vacarisses és aconseguir que els alumnes s'acostumin còmodament a la nova dinàmica del centre amb la que hauran de conviure els propers 4 anys. És molt important aconseguir aquesta adaptació amb tranquil·litat per ajudar a que els alumnes no quedin endarrerits en l'aprenentatge. Ja es creen dinàmiques de grup i aquestes dinàmiques de grup doncs, vindran portant-se 4 anys, amb la qual cosa és molt important que s'adaptin bé i que creïn unes tendències positives de treball a l'aula, de respecte, i quan estiguin al pati, quan estiguin a l'aula, quan toqui, doncs, treballin. N'hi ha alumnes que, per exemple, tenen pocs hàbits de treball i venen aquí i venen a passar l'estona. Llavors, aquests alumnes, d'alguna manera, el que hem d'intentar és incloure'ls i fer-los veure que la nostra feina i la seva és conjunta i que en realitat és per treballar pel seu futur. És important que ells estiguin tranquils, que vegin que el centre ara ja formen part del centre i l'aprenentatge amb tranquil·litat i pau, no? És molt millor. A banda de canvi d'edifici, els alumnes que passen a secundària també experimenten una modificació en la dinàmica de treball, com és la pèrdua de referència del mestre tutor, que passa la majoria d'hores amb ells. A secundària, aquesta presència es dilueix i és molt important que l'alumne s'acostumi a treballar amb diferents professors per no tenir una sensació d'estar perdut a l'aula. A primària tenen un tutor que està 20 hores a més a la setmana. A secundària, el tutor que més entra doncs, està 5 hores a la setmana. Amb la qual cosa, doncs, això jo crec que és el que descompensa i el factor aquest que fa que a secundària doncs, vagi una miqueta més perduts. Llavors, durant aquesta setmana d'acollida, nosaltres, el tutor, el que fem és que entri el màxim d'hores possibles, que ja és menys que a primària, però almenys 13-14 hores entrat a la setmana d'acollida. Aquest canvi creiem que s'ha de produir a secundària de més gent, perquè a la vida les relacions s'amplien i, per tant, ells han d'aprendre tant a tractar amb diversos tipus de gent i amb diverses formes de treballar. I, per tant, bé, és una adaptació al món real, en el fons, l'ESO. És un pas important per ells en molts sentits. Primer, perquè canvien de centre, però també el canvi és personal, perquè ells també estan entrant en una nova etapa evolutiva de la seva vida, no? Estan entrant a l'adolescència. Per tant, és un doble canvi en tots els aspectes i es neguiteja, venen molt atemorits. Ells també s'han d'acostumar a que no tindran el gran tutor de referència com era primària, sobretot això amb dos cursos, fent un cicle, no? El cicle mitjà o el cicle superior, però sí que tenen aquí dos persones de referència. Una és el tutor de grup i després nosaltres tenim el mètode de tutories individuals. I aleshores ells tenen un tutor individual. Cada professor té uns 12 alumnes i aleshores ells tenen aquest tutor de referència. Durant l'adaptació del nou alumne poden sorgir alguns problemes o disfuncions que no tenen una resposta fàcil. És per això que els instituts i les escoles de referència mantenen reunions mensuals per poder fer un seguiment individual de cada alumne.
D'aquesta manera, es poden detectar baixades de rendiment inesperades, que indiquen problemes en l'adaptació a la nova etapa educativa. Gràcies a aquestes reunions, es poden trobar solucions conjuntes que són molt eficaces per als més joves. Es troben la nostra coordinadora pedagògica i els caps d'estudis. També ve inspecció, ve una persona de referència del centre de recursos i una persona de referència de l'EAP, el que ens pertoca. I aleshores parlen de temes en concret que tenim ja programats, però també quan ens trobem amb alguna dificultat, traiem, escolta, aquest alumne que ens vàreu dir això a l'altre, hi ha alguna cosa que va saber que se'ns escapés, o etcètera, etcètera. Des de fa molts anys, jo no sé si el cinquè o el sisè any, que contínuament ens reunim primària i secundària, n'hi ha una petita comissió, i anem intercanviant opinions, maneres de fer, i de fet moltes de les coses que fem són com una continuïtat del que ells fan. Les escoles de primària el que fem és una reunió almenys un cop cada mes, per veure una miqueta com s'han adaptat. Al principi, per veure fins a meitat de curs, veure una mica l'adaptació d'aquests alumnes, i a partir de la meitat de curs següent, intentar començar a programar això que us deia de les sortides, l'adaptació dels que vindran de sisè del curs que ve. Llavors, per acabar de tancar, el que fem és això, doncs, una valoració de les notes, tant de la preavaluació com de l'avaluació, per veure si ells detecten algun cas, no? Algun cas que s'hagi desmarxat. Llavors ens intenten orientar de, mira, aquest nen va per aquí o va per allà, hauríeu de fer aquestes estratègies per intentar repescar-lo i que pugui estudiar més i pugui rendir més a nivell escolar, etc. Per tant, ens ajuden i molt. L'etapa de secundària és una de les fases educatives més importants en la vida de l'alumnat. És en aquest període on inicien el camí cap als estudis superiors o al món laboral. Per això, els docents busquen un impacte positiu dels primers dies a l'institut que els ajudi a establir unes sòlides bases per al seu futur. Amb aquest últim reportatge, ens acomiadem fins la setmana vinent per conèixer més projectes educatius. Aquí, al Canal Terrassa Vallès.